Estàs pensant en fer medicina nuclear al Trueta? Doncs fes-ho, no te'n penediràs. L'Hospital Trueta és l'hospital de referència de la província de Girona i dona cobertura a gairebé 1 milió d'habitants. La medicina nuclear és una especialitat desconeguda però molt maca, amb un gran futur, tant en la seva vessant diagnòstica com terapèutica. Existeix una gran demanda actual de professionals. Al nostre servei trobaràs totes les tècniques pròpies d'un hospital de tercer nivell i un gran ambient de treball. És una especialitat molt transversal que es relaciona amb múltiples altres especialitats mèdico-quirúrgiques. La nostra activitat assistencial és molt variada. Fem no només informes, sinó que anem a quiròfan, fem consultes i ingressos de teràpia metabòlica i participem en comitès multidisciplinars. Com que treballem amb equips híbrids, faràs una rotació de 6 mesos a radiologia. Tindràs l'opció de fer una rotació lliure de 4 mesos a un centre nacional o internacional que escullis i, a més, només únicament el primer any són obligatòries les guàrdies a urgències. Des del primer any ja podràs participar en cursos i congressos de l'especialitat. Aquí t'ajudarem a fer recerca, a fer publicacions y fins i tot també t'animarem a fer la tesi doctoral. Yo soy granaína, desde el principio me he integrado muy bien con todos mis compañeros y me he sentido muy bien acogida y muy bien tratada por todos y el catalán no ha sido un problema para mí. Som un equip jove, dinàmic i molt proper que et farà sentir com a casa. Treballem una especialitat sorprenent que avança de la mà dels avenços tecnològics i moleculars que ens ofereix una molt bona qualitat de vida, sobretot en els darrers anys amb la integració del teletreball. Girona és una ciutat amb encant, molt agradable per viure, ben comunicada, amb una gran oferta cultural, d'oci i gastronòmica. T'esperem a Girona.